I Castelló i Alacant, també València, celebren este cap de setmana el Dia Internacional dels Museus, portes obertes i debades a museus, galeries d'art i centres culturals. Destaquem, en primer lloc, Bombas Gens. I des de centre, referent ja en el panorama cultural de la ciutat de València, ens quedem amb la última exposició encetada, obra de Nicolás Ortigosa, una sèrie de 89 dibuixos i gravats amb diferents tècniques en què reinterpreta la Divina Comèdia de Dante, un viatge per l'infern, el paradís i el purgatori, un recorregut pels 16 anys de producció d'este jove artista. Crida especialment l'atenció la sèrie de quadres que ha decidit tapar en negre, pintar per a després tapar, una forma d'expressió en què assegura que es reconeix la seva pintura. Es una serie de 115 cuadros tapados que nace de manera natural, ¿no? En el estudio, pintando, y de repente empiezo a tapar los cuadros y encuentro algo tapando mi obra que hasta ese momento yo no había encontrado en la pintura. Se genera presente.